fora d'un dia s'apaga. Que no volia. Era el que volia jo. Finalment votem la resta del text que no s'ha esmenat. Comença la votació. Que no s'ha esmenat. Ara la votació. La proposició de llei de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendaments d'habitatge ha estat aprovada per 71 vots a favor, corresponents a 52 delegats i presencials i 19 telemàtics, 63 en contra, ara sí, i cap abstenció. 71 vots a favor, 63 en contra, cap abstenció. La proposició de llei de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendaments d'habitatge ha estat aprovada per... A partir d'ara mateix, tots els nous contractes de lloguer a Catalunya, als 60 municipis de Catalunya que estan dintre d'aquesta llei, a partir d'ara tots els contractes de lloguer hauran d'estar sotmesos a la regulació de preus, companyes. Necessitem lleis que amb valentia lluitin contra l'especulació de fa anys i exclorin noves formes de treballar per la ciutadania. Aquest és l'inici que esperem. També som conscients que aquesta llei no serà la solució a tots els problemes, però treballar per la continuïtat en polítiques d'habitatge més globals serà un repte social. Sindicat! Força sindicat!